presentació de la Festa Major. Jo ara donaré pas a dues de les colles que ens explicaran el programa. La colla de Diables, que la tinc aquí a la meva dreta, amb el Pau i la Noelia, sempre m'equivoco de nom, que fan 30 anys i la Cirila fa 25 anys i representarà una part de la festa, i Eclipsades amb la Begoña, Virgínia i Verònica. Perdoneu, és que amb els noms tinc un cacao. Dir-vos que comença la Festa Major, s'olora pels carrers la Festa Major, cada vegada hi ha més gent a aquest lloc tan emblemàtic com és Can Carrencà, suposo que per als Diables, que és on van començar aquí baix als 30 anys. Dir-vos també que fem 20 anys de Festa Major, després jo tancaré, dir que em sento molt orgullós també per ser part d'aquests 20 anys de Festa Major com a una de les persones que van participar i que una mica el pregó anirà en aquest sentit. Jo ara dono pas a Diables i a Eclipsades perquè ens expliquin una miqueta el programa. Qui comença? La Noelia. Hola, bona nit. Nosaltres som el Pau i la Noelia, com ja ha dit l'Emil, l'alcalde. I estem aquí per dir-vos que aquest any fem 30 anys la colla de Diables i 25 la Cirila. I per celebrar els 30 anys de la colla, com a novetat tenim una activitat que és a la plaça del local de joves, que es diu Cremada Diabòlica, i que us esperem tots allà a partir de les 11. I dir també al Franqui que estigui tranquil, que no cremarem la façana del local que està acabada de pintar. Tranquil, Franqui. També farem les activitats que sempre hem fet, que és els toros de dijous, que aquest any com a novetat hem canviat d'ubicació i ho farem al carrer Indústria i entrarem també a la plaça de davant del local. També divendres correfoc infantil i correfoc adult començarà a les 10 de la nit i aquest any ajunten els dos correfocs. Davant aniran infantil i darrere anirà a l'adult. I com a novetat també d'aquest correfoc, els infantils tindran un inici especial per ells. El dissabte pel dematí, a les 12 del migdia, tenim la tronada. Ha començat ja per donar pas a l'etapa solidària. Per la nit, el correfoc adult, que també tenim l'inici especial de cada any, que aquest any no defraudarem, com cada any. El diumenge la tabalada i també presentar-vos que això ho farà la Noelia, un nou col·lectiu dintre la colla. Jo us vinc a parlar del nou col·lectiu també que s'ha format a la colla de Diables, que són les Diableses de Foc, de les quals jo també formo part, tot el que dius, sí. I som un grup de dones que espero que el divendres que també sortim a l'espectacle, que farem un petit espectacle allà també a una plaça. I per últim també dir-vos que el Borricorn igualment també sortirà sortint a la Festa Major per donar-nos aigua i acompanyar les festes. Bueno, ya los paso ya al alcalde. Después. Eclipsades. Gràcies. Nosaltres som el nou col·lectiu, som la col·lectiva Eclipsades i fem la presentació aquest any juntament amb Diables perquè és el primer cop que participem a la Festa Major com a grup. Nosaltres som un grup format per 6 persones diverses que defensem un feminisme interseccional i inclusiu, perquè som conscients que les dones no només estan atravessades pel patriarcat, sinó també pel racisme, el capitalisme i la heteronormativitat. D'aquesta forma, considerem supernecessari un feminisme interseccional i que tingui en compte la gran diversitat de dones i dels altres col·lectius afectats per aquests sistemes també. Tenim clars els nostres privilegis també dins del feminisme i per això volem dedicar aquesta presentació a les nostres companyes.
a les que no estan aquí, a les que no hi seran, a les racialitzades, lesbianes, gais, trans, bisexuals, intersexuals, no binàries, gitanes, treballadores domèstiques, treballadores sexuals, nenes, joves, grans, amb diversitat funcional, a les supervivents i a les companyes que no compleixen els estereotips i que estan dia a dia lluitant contra un sistema i resistint aquest sistema que no s'ha dissenyat per elles. En aquesta festa major nosaltres estarem atenent als punts liles. Els punts liles són uns espais de seguretat on trobareu professionals que us poden ajudar si heu patit algun tipus de violència sexual i masclista. També podeu assistir a aquests punts si heu detectat algun tipus de situació discriminatòria i sexista o si voleu informació sobre el tema. Nosaltres us acompanyarem i us ajudarem i podrem també activar els altres mecanismes sanitaris i policials de la festa major en cas que fos necessari. També podreu recollir fulletons i pulseres amb la campanya d'aquest any de la festa major "Només un sí és un sí". A part, també hem proposat una llista de cançons sexistes no recomanades per a aquesta festa i una llista de cançons feministes per poder gaudir d'una festa i d'una música per totes. Si ens seguiu també a les xarxes socials haureu vist que dilluns, dimecres i dijous estarem realitzant un happening amb el qual pintarem amb els nostres cossos sobre unes teles de 3x3 metres que després penjarem al local. Podeu venir qui vulgui perquè és una activitat oberta i estarem al costat del no consum a la plaça aquesta del costat a partir de les 7. I per últim, ja per acabar, volem recordar que davant les discriminacions diverses calen feminismes diversos i que entre totes podem fer una festa major segura perquè, companyes, la manada som nosaltres. I no busquem tolerància, busquem respecte, perquè els drets humans no es toleren, els drets humans es respecten. I des d'Eclipsades desitgem que passeu unes festes majors feministes i segures. Gràcies. Bueno, doncs comencem parlant d'una activitat que va començar ahir, que és la Botifarra Amiga, que bueno, ja ha acabat avui. M'han dit que digui la Botifarra Amiga. També volem recomanar, després d'aquesta presentació, la festa que hi ha aquí mateix, a les 11, Engresca't a la Fresca. El dimarts també us volem recomanar el Beach Handball, que comença a les 6 a la pista d'handbol de sorra. El mateix dia, a les 10, a l'Aire de Can Castells, recomanem la nit de cinema que es projectarà Campeones, una pel·lícula que visibilitza la diversitat funcional. També recomanem el dimecres dia 17 el Jamón Jamón i la tòmbola musical a les 9 a la plaça de la Joventut. El dijous, 18 de juliol, nosaltres recomanem... Sí? Vale, merci. Nosaltres recomanem... el concurs d'entrepans creatius pels nens petits a les 5:30 a la plaça de Joventut i després el concurs de truites de patates que es farà a les 7:30 al carrer Indústria. El dijous, tenim la Rua de Carnaval d'estiu, que la temàtica aquest any, com ja coneixeu, és el 20 aniversari de la Festa Major i és a les 11 de la nit a la plaça de la Joventut. A Cercavila també d'aquest dia, del divendres 19 de juliol, dels cants i les ovelles, que començarà a la plaça de l'Ajuntament a les 6:30 i acabarà a les 8 a l'Auditori de Can Carrancà, aquí mateix, amb el pregó de Festa Major. També recomanar el divendres el circ amb l'espectacle Violeta del col·lectiu La Persiana, que és
molt interessant al Parc de Can Sarrià. I després a les 10, aquí mateix també, a l'Auditori de Can Carrencà, estarà la nit flamenca. Després de la tornada, el dissabte tindrem l'etapa solidària dels cans i les ovelles a les 11:15 a la plaça de la Joventut. I a les 5:30 estarà la trobada de colles geganteres. Molt bé. A les 6 de la tarda a la plaça de Margarida Xirgu tenim la Holy Party que organitzem la colla de Diables i esteu tots invitats. I a les 10:30 a l'Auditori de Can Carrencà l'espectacle a càrrec de Xavi Franquesa. Molt bé. Per la nit del dissabte tenim la nit a tope. A les 10:30 començarà el Parc de la Pau amb esforçats de Pureniga, Tribade, Jazz Woman i PDA Hot Scrot. I també a la mateixa hora el Juanjo Martín a la House Party de la Festa Major a les 11 a la plaça Margarida Xirgu. I paral·lelament, a les 11:30, a la plaça de la Joventut estarà el Ball de nit amb la banda del Drac i Tributo a l'Último. I us animem a anar a aquestes festes perquè hi serem al Punt Lila, on podeu agafar fulletons i pulseres. Passem al diumenge ja, parlem del berenar de la gent gran a les 5:30 a la plaça de la Joventut. I a les 6:15, inici a la plaça de la Joventut, tindrà lloc la catxarrada amb remullada. Recomanem també una novetat de la Festa Major, que és la Jam Session al Parc de la Pau a les 8:30, al col·lectiu Intoxicades. I l'últim dia de Festa Major, dilluns, al matí estarà el cercatxutxers pels nens petits. Per la tarda, les habaneres i després a les 10:30 el castell de focs per donar la cruena a la Festa Major. Bueno, hi ha activitats que no s'han dit, han dit unes quantes, El programa és molt més ampli, La CAP també, que estan aquí els representants de la pintura, que també diumenge al matí, també a la plaça de la Joventut faran també una exposició. De totes maneres, no s'han nomenat moltes de les activitats que estan al programa, però també un fort aplaudiment també per la CAP que està aquí. Vale. I com dèiem, hi ha moltes activitats que no s'han dit, que és el que dèiem, hi ha un infinit s'han destacat unes quantes, cada any es destaquen unes quantes, i jo sumo una miqueta a tota aquesta reclamació que es fa, no? Que tinguem una festa major amb civisme, una festa major amb respecte, amb tolerància, sobretot perquè tenim un exemple de Canovelles, tot i que molta gent no vol veure-ho, però tenim un poble, penso, que ha donat exemple al Vallès, us ho puc dir, perquè quan em reuneixo en altres llocs puc dir que no tenim, tenim conflictes com a tot arreu, però la festa major que tenim és una festa major cívica, hem de mantenir-la entre tots i totes, és responsabilitat de tots els que estem aquí i d'aquells que no estan aquí de poder mantenir una festa major que sigui amb nom. Jo sóc una persona que he nascut amb aquesta festa major, com dèiem, estic orgullós de poder veure com ha crescut aquests 20 anys, aquella llavor que van plantar a l'any 1990, 99, ja no me'n recordo, és que tinc la memòria fatal. Aquella petita llavor que van fer amb poqueta gent, que vam començar poqueta gent a fer
dir que, per exemple, i recordo que quan vam començar la catxarrada érem 3 persones o 4 persones que van començar i dèiem, comenzamos ja? Vinga. I ara veus la catxarrada per dir alguna cosa, una de les activitats, i el bosc de Calatón, el menjar i beure també, que dona gust de veure com ha crescut, i és gràcies a tots els que esteu aquí de creure en aquesta festa major, una festa major que l'hem fet entre tots i totes, i penso que això és el que dona valor a la festa major que tenim, i que van creixent entitats com les que cada any estan aquí dalt. I tenim entitats que creixen i entitats que sumen anys cada any. Llavors hem de felicitar-nos, hem de seguir, i torno a dir, penso que és l'inici d'una festa major, d'una altra festa major, que estem esperant tots i totes que arribi. Penso que és un dels moments més importants de l'any en aquest municipi, que ens trobem al carrer, que podem parlar, que podem veure com tenim el nostre municipi parlant entre nosaltres, però també és l'inici també de les vacances. Quan s'acaba la festa major també comencen les vacances, amb la qual cosa dir-vos que gaudiu d'aquesta festa major, que tingueu unes bones vacances quan s'acabi, i sobretot, com dèiem, us demanem respecte, civisme, i si veiem alguna de les accions que hem dit ara, denunciem-les. No ens quedem callats, hem de denunciar-les, sobretot perquè hem de seguir sent un exemple de municipi. Ara passarem al vídeo i, doncs això, visca els cants, visca les ovelles i a disfrutar de la festa major.